Llavors, la presentació de resultats té dos blocs o dos parts. Una, política i organització, on veurem quina és l'opinió, la visió del desenvolupament sostenible. Una altra, com s'estructura l'organització i com s'organitza el desenvolupament sostenible als centres. Per fi, l'opinió dels professionals, professionals assistencials. A nivell d'estat de situació, veurem quines actuacions s'estan duent a terme. En termes generals, a la part assistencial, també a nivell d'estalvis, de consums i d'energia i, lògicament, de logística i compres. Potser el primer resultat, i això ja s'ha expressat, és l'adherència de tots els centres amb el projecte i de la participació a nivell directiu que s'ha tingut amb l'enquesta. Molt bé, per presentar els resultats hem fet un primer slide amb un termòmetre amb la idea de donar una visió global dels conceptes més votats, per així dir, o que han tingut un percentatge de resposta més alt i més coincident, i per una altra, quines han estat els menys. Llavors, si parlem de política d'organització, la part de visió l'hem preguntat als gerents i en termes generals han coincidit i força en dir que el desenvolupament sostenible afegeix valor a l'organització i és un compromís directiu. Molt important, en època de crisi, valoren com una inversió a curt mig termini. Quins han estat les eines o els instruments més adient per desenvolupar a l'organització la sostenibilitat? En primer lloc, el pla estratègic, en segon, la responsabilitat social corporativa i, curiosament, plans de sostenibilitat focalitzats en àrees concretes. Molta menys índex de coincidència en les respostes ha tingut la valoració d'un pla de sostenibilitat integral com una eina útil i adient en aquest moment, potser sembla ser que encara no, i un tema molt operatiu, arribar a la direcció per objectiu sembla ser que encara no està al cap de tothom i que cal fer aquest recorregut. Aquesta és la visió general i ara anem a veure una mica el detall de les respostes i quin percentatge i priorització han donat. Com veieu, es repeteix una mica el plantejament i potser cal dir o fer èmfasi en un aspecte. Un 50% dels centres o directius han valorat una inversió a curt i mig termini del desenvolupament sostenible. En canvi, hi ha un 4%, de 34, que diu que és un cost afegit. És a dir, malgrat la situació, cal invertir, potser a nivell d'organització i no tan sols a nivell econòmic, en fer l'esforç de tirar cap endavant la sostenibilitat. Quines han estat les eines o com es faria instrumentalment a l'organització la implicació del desenvolupament sostenible? Doncs veiem... Veiem com la part més operativa del dia a dia, que seria la direcció d'objectius per objectius, és la menys valorada. En canvi, tothom apunta a que és un tema estratègic de l'organització, molt lligat a la responsabilitat social corporativa i que... i que abans de fer un pla sostenible integral potser cal començar per àrees concretes de la sostenibilitat. Factibilitat. Què opinen els gerents de a quines àrees de l'hospital podem aplicar criteris de sostenibilitat amb factibilitat? El més factible o més fàcil és treballar criteris de sostenibilitat a la part de consums i d'energies. Sembla ser que a tothom es coincideix amb un pensament més o menys estàndard. Més dificultat es troba, o la facilitat és menor, si abordem la part de compres i logística i, molt especialment, l'àrea assistencial. És a dir, home, hem de treballar com ho fem per dur a terme aquesta tasca. Per últim, i això surt de tota l'enquesta, la part de la mobilitat, tant de malalts com de professionals i familiars, doncs es considera que té una factibilitat baixa per fer coses. Molt bé, l'organització. Què hem preguntat en relació a l'organització? Hem preguntat bàsicament si tenim responsables o comissions i sembla ser que a tot arreu, quasi bé, 72% més o menys, té un responsable o una comissió. Una altra manera de veure com s'organitza els centres és si monitoritzen les coses. Llavors, veiem que s'utilitzen indicadors generals de seguiment d'aspectes de sostenibilitat en un 60% dels centres. Malgrat això, tan sols podem dir que a un 30% dels centres
hi ha un quadre de comandament sistemàtic on es fa seguiment sistemàtic d'indicadors sistemàtics de sostenibilitat. I, per últim, dic que una altra manera de veure l'organització és dir els processos i la certificació. Un 20%, que són molts pocs hospitals, sobre 36, tenen certificacions ambientals. I aquests són, més aviat, els hospitals d'alta tecnologia o de referència majoritàriament. Mirant una mica la pregunta i més en detall, d'aquest 72% de centres que tenen un responsable, aquests es poden identificar com un 21% majoritàriament són comissions que maneguen, diguem, des d'un punt de vista directiu, el desenvolupament als hospitals i en un 18% la responsabilitat recau específicament i de manera directa sobre el director gerent de l'hospital. Molt bé. En aquest apartat hem d'aclarir que hem preguntat als directors assistencials, directors metges, directors d'infermeria, com veuen o com creuen ells que opinen els professionals. En aquest sentit, la resposta ha estat clara i contundent. Diguem que un 50% opina que la part assistencial, la clínica, ja incorpora aspectes de sostenibilitat al dia a dia. Ara, tothom, el 80%, està d'acord que hem de treballar cap a integrar veritablement la sostenibilitat en la pràctica assistencial i que això no suposa una merma en l'eficiència, sinó més aviat una millora, és a dir, la qualitat, entesa com a seguretat al malalt. I la qualitat és l'eix fonamental per desenvolupar activitats assistencials i de sostenibilitat. Això reflectit en percentatges ho tenim aquí. L'acord és bàsic en què s'ha d'anar cap a la integració de la sostenibilitat i la pràctica assistencial, però encara tenim un 50% que es declaren que potser no ho incorporem al dia a dia, en la qual cosa hi ha un gradient molt favorable i una línia a futur clarament identificada per la part assistencial a nivell de desenvolupament als hospitals. Actuacions. Estem ja a la part d'estat de situació, és a dir, aspectes més objectius de quines intervencions concretes i quins resultats s'estan obtenint i aplicant. Llavors, majoritàriament, i això és una resposta que dona el gerent, el director gerent dels centres, és s'estan fent actuacions en àmbit energètic i gestió de residus amb metodologies fermes i contrastades, que són les auditories energètiques. No és cap novetat i això es fa majoritàriament a tot arreu. Menys es fan plans de sensibilització i formació i comunicació per professionals. Encara aquí hem de treballar. I és curiós com els directors gerents diuen que un 6% són les actuacions lligades a sostenibilitat i pràctica assistencial. I això, vist d'una manera molt més en detall, tenim a baix de tot el 6,1% dels directius o dels centres diuen que el desenvolupament sostenible i la pràctica assistencial són les pràctiques menys instaurades. Això sí, la resta que seria, més de consums, està a la part de dalt, en verd el que es fa, i en color ocre la voluntat de fer, és a dir, la part de formació, plans de comunicació, es fa en un percentatge petit dels centres, malgrat tothom té clar que ha d'anar cap allí, i també el tema de plans de sostenibilitat també és una línia de treball a futur, és a dir, estem fent poc, però es vol fer a més centres.